Hola, bon dia, estimats amics de redes socials, de Facebook, YouTube, Twitter. Molt bon dia. Anem a per el capítol número 21 de lliçons de llengua valenciana, lliçons per a distingir el valencià del català. Vos dono la benvinguda i vos dic ara, en un primer lloc, que tots els capítols de lliçons per a distingir el valencià del català estan en la direcció de YouTube Josep Lluís Ferri i Aguar. Quan punxeu en l'ordenador, doneu de nou una punxaeta al nom per a que vos isquen tots els vídeos. Ahí sabeu que teniu vídeos i llista de reproducció. En la llista de reproducció ne teniu 7, el capítol 1 i el capítol 3 estan ahí, i quan punxeu en vídeos, vos ixiran tots els vídeos i estan tots manco l'1 i el 3. Els comencem ja, anem a tindre 3 parauletes que ne poden ser 4, perquè 2 són sinònimes. Els comencem per la primera parauleta. Bueno, pues, vaig a comentar una coseta. Ahir ania a Ciutat de València a les meues classes de professorat, que començarem ja ahir mateix, dia 8 de novembre, en l'excel·lent i magnífic professor Òscar Rueda. Déu volguera que tinguérem moltes persones enteses i compromeses com és Òscar Rueda. I dit això, dir-vos que en una tenda de xinos vaig comprar un indicador de València molt bonico, Jo vaig fer col·lecció d'artículs valencians i valencianistes, i si estiguéreu així a casa veuríeu que és un museu ple de senyeres coronades i d'artículs que tenen que veure en el valencianisme. Mireu que bé, i en l'accent tancat, perquè nosaltres diguem València, no València. València ho diuen els catalans, però els valencians diguem València perquè s'ha conservat des de ben antic, des de fa 2000 anys, Ixaé, i tots l'hem dit tancar sempre. València és una excepció a les terminacions que acaben en ència, perquè sabeu que les terminacions en valencià que acaben en ència s'accentuen en l'accent obert, però València és una excepció, i tots diguem València, en tancar, i valencians. I així teniu això que he aconseguit, este indicador que se pot pensar en qualsevol lloquet, en la tancaeta. Molt bé, vaig a tornar-me així al lloc i ja comencem per la primera parauleta. Anem allà. Anem a anomenar ara una paraula que estan obviant en totes les escoles, en tots els llocs, i és una paraula valencianíssima. Pardal. Pardal és el que diuen en castellà pájaro. Els catalans i catalanistes en les escoles ensenyen ocell. No n'hi ha que dir ocell, encara que d'alguna volta en la literatura clàssica valenciana apareix també. És com moltes paraules que vos dic que apareixen però que no se... Actualment ja no se diuen fa molts anys. Esta paraula convisqué fa molt de temps en la paraula pardal, però ocell, ningú diu un ocell a un pardal. Un pardal és un pájaro. Un pardal també és un ave. I un pájaro també en valencià li diguem pardalet, el diminutiu. Lo que diuen els castellans pájaro, nosaltres diguem pardalet. I pardal, catàleg de pardals de l'Albufera, els pardals són tots els xicotets i els grans. Però quan se diu pardal, mos referim principalment als grans. I al pájaro, pardalet, d'acord? Pardal i no ocell. La primera parauleta. Ara anem per la segona parauleta. Xoguet. Xoguet. El que els catalans diuen
joguina, també ho introdueixen les escoles valencianes i hem sentit a molts xiquets dir joguina en compte de xoguet. La paraula valenciana és xoguet. Xoguet és juguete en castellà. Xoguet. Joguina en català no l'hem de dir, d'acord? I ara tenim una paraula que es desglossa en dos. Perdoneu. Estos temps que nos constipen un poquet, jo encara no m'he llevat el constipaire damunt, però així estic al peu del canó en les classes de llengua valenciana per a distingir el valencià del català. Una paraula valencianíssima preciosa que els catalans no sé si tenen, però que jo no l'he sentida mai dir pels catalans. Rogle. Fem rogle, això és un rogle, fes un rogle. Els catalans diuen cercle. Un rogle és un círculo, que també té un sinònim en valencià, redol o redolí. Rogle, redol o redolí. Les tres paraules són valencianes per a dir cercle. Cercle és català, d'acord? No és valencià. I una paraula clàssica també que està ben dita en valencià és círcul. Rogle, redol, círcul, redolí. Totes aquestes paraules, aquestes quatre, són paraules valencianes. La que és catalana és cercle. No n'hi ha que dir-la, d'acord? Molt bé. I ara, com sempre, anem en el repasset a les quatre parauletes. Anem allà. Pardal. Pardal és un ave, com ja he dit, els pardals de l'Albufera. Sabeu que en l'Albufera n'hi ha gavines, n'hi ha flamencs en temporà, n'hi ha aus de grandària que volen i que tenen ales molt grans. Tot això són pardals. I pardalet, pájaro. Ocell és el que estan introduint els catalanistes i catalans i ja no diuen ningú pardal ni pardalet. No n'hi ha que dir ocell, d'acord? Ara anem la segona. Xoguet, de jugar, xoguet, juguete en castellà. Joguina, joguina és en català, d'acord? Xoguet en valencià. I ja la que hem dit, rogle, rogle, fes un rogle, haz un círculo. En català, cercle, incorrecte, no n'hi ha que dir cercle, d'acord? Círcul, en valencià correctament, la terminació acabar en UL és molt correcta en valencià i deriva directament del llatí. D'acord? No és ningú castellanisme. Deriva directament del llatí. El valencià és una llengua que està molt més pròxima al llatí que el mateix castellà. I no té el per què ser castellanisme. I cercle en català. Rogle, círcul, redolí, redol, però mai cercle. D'acord? Bueno, amigues, pues aquestes han sigut les quatre parauletes, tres i una desglossada en dos, del capítol número 21, el que fa 21, el 21è dels capítols de llengua valenciana per a distingir el valencià del català. Espero que ho passeu molt bé i nos veurem en el pròxim capítol número 22, el 22è. Espero que difongueu este vídeo per redes socials, per favor. És necessari que si sou valencianistes col·laboreu i ja ho sabeu que en la meva direcció de YouTube, Josep Lluís Ferri i Aguar, podeu consultar tots els vídeos des del número 1 al 21 que hem fet avui. Capítol 1 i 3 en la llista de reproducció que encara no l'hem pogut pujar
a la llista sencera de vídeos. També teniu en Josep Lluís Ferri i Aguar en YouTube altres vídeos de caràcter general i també valencianista que són pujar. Espero que me visiteu i que feu propaganda, per favor, per a que puguem fer una resistència digna i en algun dia Déu vulga que tinguem el valencià de nou en la universitat, que per desgràcia ja no el tenim. Sabeu que ja no se pot llicenciar ningú en filologia valenciana, ara se tenen que llicenciar obligatòriament en filologia catalana. Déu vulga que tinguem de nou el valencià en la universitat, Déu vulga que torne a estar el valencià en les escoles com en els primers anys que estigué en 1981, 82 i part del 83, i que siguem dignes de ser valencians i que se faça justícia. Moltes gràcies, adeu i fins a la pròxima.